tot l'episodi en el qual ara estem immersos i contra el qual el revoltem, tristament m'està fent recordar el 23F. Jo crec que l'esperit de Tejero no se va acabar. La prova és que en totes les retallades que ens estan fent a l'ensenyament del català al País Valencià, en la retallada del gran mitjà de comunicació com és TV3, reviu l'esperit de Tejero i, de fet, això és el que pretenien i ho estan aconseguint. Per tant, que no ens diguin que van acabar amb el 23F, per a desgràcia nostra, és massa viu. Bé, des d'endavant, l'Organització Socialista d'Alliberament Nacional fem una valoració propositiva en quant a l'assistència a la manifestació. Gairebé des de tot el tema de les mobilitzacions contra la guerra d'Iraq, això no hi havia hagut cap mobilització tan massiva així a Castelló. Havia sigut una conquesta de la ciutadania, que en una subscripció popular va aconseguir els repetidors mitjançant Acció Cultural del País Valencià, però és que aquest atac a la llibertat d'expressió és un atac al poble valencià. Que des de Madrid es desbloqueja la iniciativa legislativa popular, que seria la solució definitiva. Està així al País Valencià en mans del Partit Popular, que puguem veure TV3, però també està en Madrid en mans del PSOE, la majoria que té el PSOE, per a que puga rebre's de manera definitiva i de manera totalment legal i de manera que ningú puga tornar a tancar la senyal de TV3 en tot el país. És una cortina de fum que intenta desviar l'atenció. El tema de tota la corrupció i tots els càrrecs que s'imputen, tota la corrupció que són el País Valencià de nord a sud. Els que no volen que es parle, es pense o s'escriga en català són els mateixos que no volen que es parle, s'escriga o es pense.